Meravella sense passat ni futur, feres perplexes mirant-nos fixament amb els ulls rodons i enfosquits. El silenci és impossible. Tot ha de tenir un sentit. Ens ho dicten invariablement i no podem esperar res més. Espai, il·lusió, enlluernament magnètic. No som aquí. No som enlloc. Quan esgarrapem la percepció i no hi ha res, tot és buit, i a cops conformem alguna cosa present davant nostre i no hem fet res. Us dic que val més dormir com la fera, esperar la carn com l'aranya i volar en cercles sense haver-los de comptar ni calcular. El bosc és un record. Va ser el present. Va ser tan poca cosa com qualsevol altra. I és el parany on cauen les nostres emocions, on ens costa menys furgar per no trobar-hi res. L'únic lloc on podem riure sense malícia.